Vostè? Vostè, sí, sí. Té una llanterna al mòbil? Vostè? I vostè? A veure, que aixequi la mà que tinc una llanterna al mòbil. És important, tenim un problema de fusibles, senyora. Qui té una llanterna al mòbil? Olor a crispetes. Crispetes són? Crispetes no, eh? Que ningú mengi crispetes. Por Cristo bendito, que es posa tot perdut. És que jo ja no sé ni com dir-ho, és que no puc amb la vida. Sí, sí, vale, vale, sí. És vostè l'encarregat de pagar les factures al teatre? Vostè? No, clar, ara resulta que ningú n'és responsable. Senyors, que vinc del banc i les comptes a la llum no surten. No m'estranyaria gens que a mig espectacle se n'anés la llum. Jo ja he avisat. Però com que li ha de tocar el maquillatge? Si l'acabo de maquillar fa 10 minuts... Mira, si està constipada no és el meu problema, sap? Què? Mira, eh? Tranquil·les, tranquil·les. Ja veureu com tot sortirà bé. El que heu de fer és ser ben positives. A veure quina bona cara feu. Somrieu. Xiuleu. Sempre positius.